Hola y bienvenidos a un nuevo programa de festa. Este cap de semana, la esplanada principal del Parc Benjamí Marcibera viurà un dels actes principals del programa de festes viu l'estiu. I dic que principals no perquè tal vegada pugui ser el més important, que de segur que per als seus participants sí que ho serà, sinó perquè a l'escenari, a l'actuació que s'ha preparat per a dissabte a la nit, actuaran alguns dels principals grups que tenim al nostre municipi. Tots ells baix el paraigua de l'associació EDAS. La gala EDAS és la que se va celebrar este pròxim cap de setmana en un dels actes més esperats per als amants de la música del nostre municipi. I avui, al plató del programa de festa, tenim a representants dels tres grups que pujaran a l'escenari. Venen a contar-nos què estan preparant per a dissabte, que esperem que siga este concert barra gala, i també un poquetet la seva actualitat musical més immediata. I de segur que amb tots ells, amb els tres representants que tenim avui al nostre programa, passem un programa d'allò més divertit, coneixent de primera mà l'actualitat musical del nostre municipi. Primer que res, Miquel Castellano, representant del grup Herois, benvingut al programa de festa. I moltes gràcies per atendre la nostra invitació. Igualment. Representant al grup Cabuleter, Víctor Rosselló, benvingut al programa de festa. Bona vesprada, i molt agraït. I un vell conegut del nostre programa, Toni Gómez, representant dels Jaguars, però al mateix moment també president de l'associació EDAS. Una altra vegada més, moltes gràcies i benvingut al programa de festa. Pues com sempre, moltes gràcies a tu per comptar amb nosaltres i a més en esta gala tan important com és l'associació d'EDAS. No pot ser d'una altra manera, Toni, per així passa el més important de les festes del nostre municipi. La festa d'este cap de setmana marca que la música és protagonista, també diumenge, amb una actuació de la banda de la Corporació Musical i la banda de Casinos, però en este cas anem a centrar l'actualitat festiva i musical amb vosaltres. Gala EDAS, tres grups que estan dins de l'associació, què esteu preparant per a dissabte? Què se'ns espera a tota la gent que vaig al parc? Bueno, pues estem preparant dins de l'associació, que tenim un sinfín de grups de tota classe, pues han tratat d'agarrar un de cada tema, o sea, perquè se veja la varietat que n'hi ha. EDAS, la gent pareix que el coneix, però no acaba del tot. Entonces, això vull aprofitar, el tema de gala, per a promocionar d'alguna manera l'EDAS, perquè nosaltres tenim tallers, tenim escola de diverses especialitats musicals, en la qual vull invitar en esta gala a la gent, als joves, perquè s'animen i s'apunten al tema de música moderna, diguem així, perquè vamos. A més d'un treball que feu durant tot l'any, que no deixa de ser també moltes vegades, una feina molt fosca que no es veu, almenys que este dissabte isca rellluirà l'escenari. Pues això és la gala, això és el motiu. El motiu és això, donar a conèixer i animar la gent que vinguin. Doncs ara, poquet a poquet, anirem repassant l'actualitat d'EDAS. Ahí estamos. Una miqueta també la del teu grup, que jo crec que és dels més famosos, amb molta diferència del nostre municipi. A part que som els més majors... Veterans, veterans. No, i més majors que n'hi ha actualment en la Pobla. Doncs, bueno, el grup han fet moltes entrevistes, la gent sí que mos coneix prou, han fet per ací prou actuacions i demés, i gales, i doncs se formarem el 1965. Bueno, allò eren altres temps, eren altre tipus de música, i bueno, al cap de tants anys com això portem sempre, el que hem fet ha sigut, perquè les veus ja no són les mateixes que n'hi haven quan teníem el cantant, que cantaven i demés, han fet música instrumental. La música instrumental, que això no passa mai de moda, i sempre, mentre te vaig en els dits i te vaig el coneixement, doncs pots interpretar música. Cantar ja és més difícil. I sobretot els ganes, també com imagina que ganes tindrà, Víctor, el grup Cabuleter de pujar a l'escenari este cap de setmana, també per a donar i mostrar a tot el veïnat de la Pobla tota aquesta feina que se fa des de l'associació EDAS i que després cada grup perfecciona o assatja a la seva manera. Efectivament, tenim molta il·lusió perquè no som un grup que contínuament estigui apareguent en els escenaris i és una ocasió molt bona per ensenyar el que fem, perquè sí que treballem molt, el que passa és que hi ha que ensenyar-lo de vegades en quan. I EDAS ens proporciona aquesta oportunitat d'eixir i fer, per almenys, una variació del nostre repertori, a veure si agrada. Ni què dir que per als cantants o per als integrants de qualsevol grup, pujar a l'escenari, ja prèvia als concerts, sempre és especial. Com tu acabes de dir que no esteu acostumbrats a, de seguit, pujar a un escenari, no sé com esteu vivint els dies previs a aquest concert. En molta intensitat i amb moltes ganes d'eixir, sí, de veres. Som músics vells, però que ara el que fem és ensenyar i juntar-se, però actuar per ahir en els escenaris no és el més freqüent.
I Miquel, què estem preparant per a dissabte? Perquè l'ocasió és de les bones. És de les bones. Preparant-me. Però aquesta ocasió sempre és de les bones, no? Poder tocar a casa és una satisfacció. Tocar en casa és una meravella i sempre en suport d'EDAS. Que, bueno, jo soc, diguem, ja un il·lustre d'EDAS perquè començàrem en tot això fa molts anys i és molt bonic veure com persones com Toni estan ahí recolzant-ho i fent-ho fort i seriós, val? Perquè és una cosa molt bona apoyar a la cultura. I res, referent a lo meu, pues estic preparant Diari d'un valencià i temes molt, molt coneguts en la nostra llengua. Traduïts i adaptats perquè se sonen com sonen en anglès i te pregunten, això diu este? És molt bonic, eh? De segur que n'hi haurà moltes sorpreses, no, dissabte? Perquè aquestes adaptacions sempre la gent les té molt assumides, moltes vegades pot no saber què és la traducció i sentir-les en valencià pot ser una sorpresa, no? Sí, sí, a mi m'agrada molt la reacció de la gent perquè realment m'agrada ser molt fidel en les cançons. Quan no m'agrada la lletra, que és així molt surrealista, molt pesada, que a vegades sí que hi ha artistes que se passen, doncs faig el meu i conto una història. I vos va agradar molt, perquè hi ha temes molt coneguts i ja t'he dit, molt divertits. Va ser una nit divertida de rock and roll i de jazz. Una nit divertida, esta gala d'EDAS, però, ho has dit fa un moment, jo crec que EDAS és un nom ja conegut i consolidat en la Pobla, però hi haurà qui no estarà tan al damunt de l'actualitat musical de la Pobla, que afortunadament és molt i molt bona. Explica'ns un poc la història d'EDAS i un poc la finalitat que té la mateixa associació. Miquel també és un dels fundadors d'EDAS al principi, que aquesta associació, sense ànim de lucre que es va fer, va néixer en el 2005. És per la inquietud del que estàvem parlant, la necessitat de diversos músics de la localitat de la Pobla Bona, per amants de la música en directe, música moderna, ¿vale? I entonces ahí m'emprengué tot l'engranatge, poquet a poquet, hem anat sumant-se, sumarem nosaltres també com a socis, i hem estat ahí peleant, i bueno, i el que estem és preparant de que EDAS vagi a més. Actualment tenim escola de guitarra, de batucada, de dolçaina, de bateria, de piano i cant. A part d'això, n'hi ha també classes de solfeo i demés. Diguem que no és un substitutiu, però és d'alguna forma fomentar la música moderna, perquè normalment en la corporació musical la banda fa una llavor estupenda, però normalment és música de banda i tot això. I això és més música de grups que estem parlant, com és Miquel, com és Cabuleté, etcètera, de la música moderna i sobretot fomentant el directe. Per als grups que formeu part de l'associació EDAS, quina importància veieu que té per al vostre grup, per a la música en general, que l'associació estigui en marxa, estigui en actiu i recolze a tots els que esteu associats a ella? És molt important. Necessitem, quan de més associacions n'hi hagueren, millor, a tots els nivells. Jo, per exemple, estic ara encapçalant diversos projectes que necessita gent que sàpiga, o sigui, que sàpiga des de dins, no?, promocionar lo nostre, perquè realment n'hi ha tant i és tan variat i tan bo i tan nutrit el nostre idioma que m'he donat compte al llarg dels anys com ha estat traduint les cançons mítiques com l'Imagine de Lennon o que estàvem comentant abans, en Japin ja flash de Rolling Stones o se n'ha anat a molts autors de tot tipus, a Frank Sinatra, a Aretha Franklin, en valencià. I és tan bonic i tan extens el nostre idioma que pots copar-ho de frases diferents, no tens un sol, és una eixida, saps el que t'ho dic? És com quan fas una frase i dius, vull dir això, i pots dir-ho de tantes maneres que és molt bonic perquè se pot integrar tant a la nostra música, als nostres festivals, com a la nostra educació, que és una de les parts dels meus projectes, que també va enfocada a l'aprenentatge de l'anglès i també al... enfocat al nou boletí oficial de l'Estat educatiu, perquè tot l'aprenentatge no és sol escoltar música, és analitzar frases, és saber comprendre el que sents, és saber analitzar, és ficar-te dins de deberes en una frase i escudrinyar-la. I és molt bonic, és una cosa que em plena molt i aixir en directe, tindre un so de categoria que EDAS ens facilita aquesta oportunitat de poder escoltar-se bé, perquè jo a casa doncs m'escolta molt bé, però és sol garatge. Quan tu t'escoltes en un monitoret ahí, tot el microfonia, tot muntaet, això és molt bonic, però és un treball molt gran.
Has dit fa un moment que estigueres en els primers moments de la fundació de l'associació EDAS, s'has donat una xicoteta pinzellada, però no sé com ho veus ara, amb el pas dels anys veure que l'associació ha crescut, que s'ha consolidat i que avui en dia fa una feina tan important per la música, tot i el canvi de presidències o de juntes directives o de persones que la gestionen, bueno, pues imagina que veure i pensar en allò que va néixer amb una afinitat que tants anys després continua en actiu i amb tanta força, satisfacció de donar una miqueta. És una passada. Jo de veres ara estic molt content de veure com ha crescut tant, com està consolidada, com està més escolaritzada, diguem, està més integrada en el que és el nucli de l'Ajuntament, perquè el nostre no s'ha costat, no? Quan començàvem, muntàvem, cridàvem amics, tocàvem nosaltres mateixos, que venien amics nostres per a tocar, inclús recorde haver dut a Reincidentes en aquelles èpoques, Reincidentes, un grup ja de renom espanyol a nivell nacional, per tot per contactes i per favors que te fan, perquè al final se tenen que baixar un poquet, perquè tot és molt car, i tots tenen que ser solidaris i tots volen cultura, entonces és molt important tindre gent tan forta i que ojalà seguisca molts anys, de veres suportant, que jo de veres vaig ajudar-los en aquest sentit, no? Perquè vaig intentar projectar tots els projectes que tenen al cap, que no són molts, i si ells volen participar, tant es faré partícipes a tots, perquè és important. Toni, quins són els grups que actualment EDAS baixa el seu paraigua, perdó, perquè tenim dissabte una representació de tres, però no es queda en tres la cosa. Bueno, nosaltres, dins de tota la representació, com ha dit abans, hem fet tres grups d'estils diferents. Nosaltres som musicals, ells són tipus continental, KWT, Miguel és el rock en valencià, lletres estrangeres, com ha dit, traduïts al valencià, en la qual és una pedagogia perfecta, molt bonica, perquè la gent sàpiga aquestes coses en anglès, que no sap anglès, el nostre idioma, saber-ho interpretar, en la qual jo li alabo això. Bé, doncs dins d'aquest estem, sempre estem els Howards, ja es bona Big Band, que són més de 20 i tants músics. De referents musicals del municipi. És de les bandes Big Band millor de jazz que n'hi ha en tota la comarca, jo diria un poquet més allà, i de la Comunitat Valenciana, vale? I no és que són, a més són músics professionals i són de meravella. Tenim també un altre grup, que és Lucita la Vela, un d'ells integrant i bateria, és el director de la Batucada, de Terratrèmol, se diu la Batucada. Entonces tenim també un altre tema, que són Jazz a Pler, Cabuleté, el tenim així, un nou grup que s'ha integrat també en l'associació, que es diu Equilàter, tenim Ascensis Quintet, també, que tenim molta varietat. Tenim Acer Allegators, que estiguin també actuant fa, no sé si fa un parell d'anys o per ahir, estos que eren tot de música de vent, de trompa, de bomba, tal, molt bé tot això. Tenim a Paco Aguado, al Son de l'Aire, este és un xaval que canta flamenco, i fa molt bé, i porta el seu grupet, i està també en l'associació, en la qual, parlem de la varietat que n'hi ha, tenim la Batucada, Terratrèmol, que ha dit, a més d'això tenim també un parell de xarangues, de les que van a la festa i tal. Bueno, vamos, aixina per damunt, no sé si m'ha deixat alguno, però bueno, més, vol dir que n'hi ha tela ahí, n'hi ha molta molla. I tot este moviment musical, entre altres molts factors, és possible gràcies a les aules musicals que gestiona l'associació, que m'agradaria també que fes una xicoteta menció a elles, perquè a l'estar en el soterrani d'un dels edificis municipals, on està l'escoleta infantil Jaume I i la Llar Jove, que sí que tot el món ha identificat, de vegades no sàpia que baix d'aquest edifici estan les aules musicals i ahir és on se cou una part important de l'actualitat musical de la Pobla. És més, és on tenim també les oficines d'EDAS, baix tenim una apartadet, un almacén. Entonces, les aules consten de quatre aules, sonoritzades dins del que n'hi ha, no és com un estudi de gravació, que pot estar molt ben sonoritzat, però bueno, d'alguna forma ens està donant un servici molt bé. Aquestes aules, al principi, pues, estaven un poquet manca per on, l'Ajuntament, dins de la inquietud que hi havia, que veia que hi havia molta gent i que hi feia falta més locals per assajar, perquè hi havia molta demanda, feren una aula a més. I varen reformar totes les aules, ficaren parquet, varen sonoritzar, en fi, feren una sèrie de coses. I gràcies a això digui l'Ajuntament, anem a veure, n'hi havia així, en la Pobla, n'hi havia dues associacions,
per una part estava Edas i una altra era a l'Espenta. Vale. Digue, mira, jo he fet així i he fet una inversió, això digué el regidor de música. Per vosaltres, perquè veu, però vull que se feu càrrec i perquè això no siga tot manga per l'ongo, que n'hi hagi una sèrieta de tal. Els altres de l'Espenta diguen, no, vosaltres no volem saber res d'això i vosaltres això. Dic, bueno, pues jo sí, però tinc que ficar les meves condicions. Pues tu diràs, pues que vosaltres, si anem a això, l'anem a portar, portar-lo dins d'una sèrieta. Fer una llista de tots els grups, cada un un dia, un assaig, perquè no se, esca, no se mescle ni es que coses de Xina. I de fet, pues, aquí no estan. De tal manera que jo sóc, d'alguna forma, sóc el que tinc les claus de les aules. Entonces, com cada dia hem fet una reunió i cada dia tenim acordat un dia i un horari del grup i diferents aules, quan ve, escolta, que vaig anar a tal hora, pens, vale, pues, a tal hora ven, a reprendre les claus, venen, ensenyen i quan acaben es tornen a casa, le tiren una bústia que tinc ahir i ja està, i el set demà un altre, i a vegades dona consciència de dos grups a la vegada, però en diferents aules i sempre, sempre n'hi ha una cosa que és molt clara, que té preferència en les aules l'escola. Entonces l'escola sí que tens uns dies assenyalats, també està gravat, per a que cada mestre doni classe de diferent, de lo que n'hi ha, de guitarra, batucada, en fi, de tot el que siga. I cada un té una aula. Entonces, ells sí que tenen les claus per poder accedir a la seva aula. Vale. Quan té ensaig la batucada, són escoles per a batucada, perquè el seu remor que fan i el soroll que fan no se pot ni parlar. Encara que estigui tancat i tot, però sense voler, la insonorizada no és tan, tan com podria ser un estudi de gravació, en el qual pues, ja s'ha escoltat. Esta gala d'Edas no deixa de ser el colofó a un curs on, afortunadament, des de que va començar tot en el mes de setembre, l'evolució de tota la pandèmia i de les restriccions ha anat a menys i pràcticament ja celebrem que no hem finalitzat, però sí que vivim una miqueta millor que fa uns mesos, perquè és de veres que quedar per assajar, tancar-se en una sala durant diverses hores, és un dels factors que a vosaltres vos ha impedit més la vostra activitat en els últims anys, tot i que n'hi haurà moltes vegades que inclús està per precaució voluntàriament no haureu volgut anar. Bueno, te puc dir jo que ja farem una gala d'Edas o un festival d'Edas, com vulguis dir-ho, Xina, el farem en la Casa Gran, en estiu. I després vingué el tema de la pandèmia. Què passa? Que hem estat dos anys i pico que no hem pogut fer res de res. En la qual cosa, aquesta gala, o festival, com ja hem dit, conforme ja hem dit, pues, l'estem agarrant en molt d'il·lusió perquè és, diguem, el renaixer d'aquell impàs que hem tingut en els dos anys. En la qual cosa, estem tots molt il·lusionats i estem tots molt involucrats en aquest dia. Una bona manera de celebrar el final de curs. Per part de Cabuleter, quin és el repertori musical que teniu preparat per a dissabte, a excepció, si voleu deixar alguna sorpresa, per a la gent que assistisca en directe al concert, que esteu preparant? Mira, vosaltres es començarem fa uns anys tirant-se més per la línia del jazz absolut, però hem anat corregint. Adquirirem una vocalista molt bona procedent de la Pobla de Vallbona, de més, i canviarem un poquet el nostre estil. Entonces, el que estem fent són cançons molt conegudes, totes molt conegudes, o quasi totes molt conegudes, en versions que fem nosaltres. Intentem aportar algo. I en algun cas alguna canció de composició pròpia també. Però és això, un jazz, una jazz, música popular, un pop melòdic, música continental. Sí, vosaltres diguem sempre música continental, un poquet d'ací, un poquet d'allà. Pues això. Segur que vos agradarà, estic segur que vos agradarà. I no vull deixar la paraula sense agrair a Edas l'oportunitat esta de poder mostrar-vos tot això. Perquè si no, a lo millor vosaltres si no us haguera passat per al cap ni presentar-ho. I així s'han pues, forçat la màquina i anem a presentar-ho. Jo puc dir que he anat als ensaigs en Cabuleter, he anat a sentir-lo dins de més, el qual me va encantar. Per exemple, el tema de Nina Simone, que la canta la xica esta. Eva. Parole, italià. I que, no sé, bueno, que, a més, canta en italià, canta en portuguès, canta en anglès i canta en espanyol. Sí, sí. És una gran professional, sí. I, bueno, esta xica, pues, segons ens comenta, bueno, jo dic xica, el que passa que ella és major, ella ha estat un top 20 anys en la cadena 7, crec que era. Sí,
Compañera de Paco Nadal. Ah, sí, bueno, era profesional de la comunicación. Ella le diuen Eva... Eva Baza. Eva Baza, le diuen Eva Baza. I per... I té molta il·lusió, diria, un poquet d'ajudant també, perquè és que, claro, me fa molta il·lusió que vinga gent així i que tinguin ganes de fer força, no? Té molta il·lusió de cantar en el poble que ha estat 20 anys així. I il·lusió i força també tindrà Miquel Castellano i el seu grup que has preparat o quin és un poc el repertori per a dissabte? A veure, jo duc 20 anys fent coses ja i ara ja m'ha plantat, perquè, clar, al final montes les bandes i la gent va i ve, saps? No n'hi ha... Per portar una seguida és molt complicat fer el que han fet els Jaguars. És algo... O Rolling Stones, que en 80 i tants anys estan en la bretxa tots junts. Això és algo al·lucinant. I és molt difícil conciliar-ho, no? El treball i tal, al final la gent se fica en família. Però jo ja t'he dit, a mi la pandèmia inclús me va multiplicar, no? Per 10 o 12. Saps el que et vull dir? És com... Què? Així ara no podem eixir? La gent, no, no vingues, no faces, no tal, no te meneges, no? Jo des de casa vaig fer un laboratori de música i vaig estar estudiant més coses de guitarra i han eixit moltes més versions xulíssimes, de Bowie inclús, que sonen, que dius, com pot ser en València que sonen així? Una passada. I el que estic preparant ara és una barreja d'una història de rock and roll i un diari d'un valencià, que són temes meus propis, que són rock and roll, blues, folk, groove, que és el funk, no? Sí, tots els estils més o menys es pot escoltar, no? I després, ja no me'n vaig al jazz, però ja aniré. Tot arribarà. Saps? Però ja tinc escrites coses des de jazz. I de fet ja he tingut l'honor de que vinga el senyor Faulí a ma casa, que tinc un piano, però li dic, si vols vindre en un dia a tocar, així, no. És tan humil de l'home i és tan bo, però vingué un dia i tocà el I've Got You de Frank Sinatra. I bueno, en valencià dia, no pot ser, no puc creure que m'estàs cantant des del tio. I jo dic, com entra, eh? I com entra el nostre idioma en la música? En el rock and roll, en la música moderna que diu Toni, o en qualsevol estil, entra molt bé. Va ser molt divertit, un repertori que a una cançó d'amor, de societat, de vida, de... un guinyo a la llibertat, un poquet a la humanitat, que necessitem tots per estar un poquet més tranquils, no? Estem tornant un poquet en tot això, un poquet més uranyos encara, necessitem donar-se més abraços, més besos, fer més festes i tindre més rock and roll en la vida, perquè és que ho necessitem tots. Anar de festa. Sí, però no només anar de festa, no? En general, com diu el nom del programa, en aquest sentit. Agafar tots els valors estos que s'han perdut un poquet, agafar-los i abraçar-los i tornar a renaixer quan va Fènix, des de les cendres. Bé, dissabte pujareu un escenari en una ubicació molt familiar per a vosaltres, tindreu davant un públic molt conegut, i això sempre és una responsabilitat afegida. No sé si tocar a casa d'una miqueta més de canguelo, per dir-ho d'alguna manera. Jo, a mi me diu, no sé, la meva novia diu que no tinc vergonya. Però no perquè sigui un desvergonyit, perquè si no, no me voldria, eh? Vull dir, jo... A veure, me pot agarrar algun dia, a lo millor algun llullo, no ho sé. No m'adona, no m'ho ha plantejat mai, però és que meus pares és que han sigut tan valents que no tinc mai por a res, que jo crec que me ve de sang. Saps? En el que me fique no tinc por. O sigui, s'ha de prendre i ficar-te i consolidar-ho, sobretot treballar-ho molt, i ja està. I estar segur de tu mateix. És que la vida... En el que et fiques és ficar el focus, estar segur de tu mateix i avant. Dona igual, et fiques un escenari amb tres persones que toquen per a la meva família, que me se plena el parc hasta dalt. Ho tinc clar, això. Clar, Víctor, comentaste. Sí, el que passa és que el que dius és de veres. Ahí n'hi ha una responsabilitat, unes ganes de fer-ho bé. Claro. Són els teus i si no ho fas bé, pas tu. I sí, n'hi ha una càrrega de responsabilitat important. Però jo crec que va aixir tot molt bé. Sí. Jo crec que sí. Jo no sé si a Toni per part de Howard Frey la pregunta, perquè ells els té igual Holanda, que el part de la Pobla, que les aules d'assajos... A los hechos me remito que diuen. Ells pinyon fix en aquest sentit. I el que sí que hi ha una cosa molt clara, que és que tenim la il·lusió, no han perdut la il·lusió ni les ganes tampoc, i a més, quan pugem a l'escenari donem tot el que som. No és que s'olvidem de la gent que no està, sinó s'olvidem que està la gent mirant, som vivem i ens dediquem a la nostra, a interpretar la nostra música de la forma que nosaltres la fem, de la forma que nosaltres ensaixem
I la cosa és molt clara. Si tu la música tu no la sents, no la pots transmetre. Entonces nosaltres la sentim i sense donar-se compte estem transmetint la gent i la gent diu, és que estic mirant i veig que estàs ahí i estàs ficat en el teu i m'estàs transmetint el que tu estàs sentint i el que estàs fent. I això és la música, sentiment. Per això també ens posa nerviós quan toca a casa, no mira al públic directament. No, es dix, li van a soles, tiqui, tiqui, tiqui. Bueno, sou, representeu a tres grups diferents, músiques diferents, estils diferents, però fent una divisió entre Toni, Víctor i Miguel, també sou dos generacions musicals diferents. Jo m'agradaria que vosaltres, des de la veterania que representeu de la música i d'estar dalt d'un escenari, com veieu la força i l'espenta que tenen els grups i les formacions joves, com la que pot representar Miquel, i al mateix moment tu després, també, si des de fent una perspectiva futur, si te veus reflectit una miqueta en ells, perquè clar, tenen l'espenta i les ganes d'un jove en aquest sentit, i a tu encara te queden molts anys per arribar a ells. Me veig reflectit, i bueno, moltes gràcies per lo de jove, perquè jo, gràcies a Déu, tinc un físic prou bo, però no soc ningú crio, saps? Jo en guany faig 48 xufos, entonces, lo que són els dolors d'estos de matins, quan ve una tronada, tot això ja va venint, saps? Entonces, lo de la guitarra, i lo de cantar, i lo de deixar-te l'ànima en cada concert, i en cada assaig, perquè jo no me guarde res en l'assaig. M'entens? No estic ahí. No vaig a cantar aixina perquè és que si no, demà... No recordo ara, però crec que era un esportista que deia que quan més s'entrenava, millor jugava. Clar. Això és un poc igual. És de veres. Tu conforme fas el teu dia a dia, al final estàs en l'escenari també. Jo me deixo l'ànima en cada moment i entonces en la música me passa el mateix. De fet, no puc a lo millor cantar coses que no m'agraden. Saps? A mi me diguen, tio, que això està de moda, el reggaeton este... Me mates. Bueno. A mi me mates. Però... Bueno, el reggaeton en València pot ser una línia a explotar, eh? No, ja m'ho han dit molts. I a mi me semblaria molt fàcil composar aixina. Me fiques una base i dius, bueno, esta melodia per esta, esta per l'altra, i la base és la mateixa pràcticament. Però una és... línia de baix a munt a baix i ja està. I jo me pregunto, el reggaeton és música? Això és molt bona. Anem a veure. Respectem. Fiqui el mateix i pega la volteta. No anem endinsant-se en jardins. No. Jo ho dic i al final dic tot. Una cosa és la música i altra cosa és el reggaeton. I el que fa la ballària, el mateix que el rap. El rap té la seva idiosincràsia tal i qual, perquè va sobre la marxa, van improvisant i van dient, això és una meravella, però no és música. Però a mi m'agrada molt, quan balla la meva dona, una cançó de reggaeton. Per exemple. Sí, però per ballar. Hi ha que veure el got sempre més ple, no? Correcte. Si a nivell musical no t'agrada, si l'agrada a la gent, a mi m'agrada. No m'encabrona en aquest aspecte, no? Però sí que és de veres que si analitzes la música, és tan bonica i és tan complexa que, bueno, jo, per exemple, soc un, diguem, encara que estic a 20 anys, estic un aprenent. I quan me'n vaig a d'esta terra, seguiré aprenent coses. No pots deixar ni plantar-te, dir, això ho sé ja i és absolut. No, la vida és molt més, és que no s'aprèn mai. De fet, hi ha una estadística molt bona, que si tu escoltes, però tens un gust musical, el que siga X, i dius, bueno, em vaig a centrar en escoltar el que m'agrada, perquè n'hi ha tantes hores per escoltar, o al final, si no... organitzes i dius, vaig a escoltar això, te perds moltes coses, no pots escoltar-ho tot. És impossible. Llavors, el gust fa molt, el que te faig a vibrar alguna cosa, fa molt. A mi el que em fa vibrar, no ho dubte en escriure-ho. És que me naix. L'última, per exemple, bueno, no vaig a escudrinyar res, però n'hi ha moltes cançons molt interessants que sonen inclús en anuncis avui dia, en la tele, que els escoltareu en València. I temes propis que parlen molt de lo nostre, que se sentireu molt identificats. En la pandèmia, per exemple, he escrit una cançó a la tele, no a la tele, a punt, ni a Telepobla, se'n faré alguna. Si feu algun concert en algun lloc, ja, bueno, punxarem perquè fem moltes coses, no? Però jo, per exemple, a punt, parlo de quan a punt estem tots, després de tota aquesta pandèmia, de fer coses. Quines ganes d'abraçar-te, de brindar al carrer, de volar lliurement, d'anar de concert, d'anar a la platja, de viatjar, d'agarrar l'avió... Tot això que pareixia una tonteria, que ho havíem perdut... Ara quan se valora més. Doncs ara se valora, llavors ho estic plasmant en les cançons a foc, com diguen, ostres, no ho perdem això, no perdem les nostres rels.
Víctor, imagina que mirar cap al costat és veure un poc reflectir-se quan teniu la seva edat, perquè al final deixes pent i deixes ganes, s'arriba un moment com el vostre avui en dia. Jo estic sentint-lo i dic, xep, el dia que no tinguem nosaltres aquesta il·lusió i aquestes ganes de dependre, s'acaba tot. Clar. I aquest dia s'acaba. Crec que n'hi ha una diferència d'edat important, estem també en això. Clar. Ganes de dependre, ganes de fer coses noves, sempre estem pensant en alguna cosa. Toni, perquè és complicat que passi el temps i que se continuï tenint les ganes i la il·lusió quasi com el primer dia. És que nosaltres, els que som músics, a part de sentir-se músics, som músics, portem la música a les venes. I com que la sang necessita la sang circular per al cos, igual van els corxers, semicorxers, les fuses, semifuses, i les notes redones i les negres van per dins en companyia dels leucocitos i tot això. O sigui, vol dir que nosaltres som... a veure, no és que siguem vivint de la música, és que la música és el que nosaltres ens porta avant i el que ens dona clarins. De superar-se, de continuar aprenent conforme està així, i dins de la pregunta que has fet antes, m'encanta que gent com Miguel, joves, pel costat nostre, és com si fos un fill nostre, per l'edat, tinguin aquesta il·lusió per la música, que no es perga això. Que no se perga, perquè és que nosaltres estem ahí en la bressa també de tal forma que estem intentant fomentar la música. En el nostre, la nostra rama, que és la música instrumental. Si fos a cantar, pues seria el mateix també. De fet, nosaltres sempre estem ensaios i actuacions que fem i tal, publicant-ho en el YouTube, publicant-ho en el Facebook, publicant-ho de puestos, i sempre picant. I al final, anem a dir gràcies per ajudar-nos a difundir la música. Perquè nosaltres som conscients que quan la nostra generació de músics, desaparega, a menys que hi hagi persones com Miguel que se renoven en el seu estil, el que sigui, i continuen en la música en directe i en la música creativa, se va a perdre molt. Víctor, és també és que clar de què significa la música per a vosaltres, però com explicaríeu, com li podríeu intentar fer a la gent que no és tan aficionada a la música o que no ha tingut mai un contacte directe, la importància que pot arribar per a tindre, o sigui, per a vosaltres té la música, més quan al final no viviu d'ella. La millor forma d'explicar-li-ho és que vinguin el dissabte a veure-nos. Jo te dic que el que vinga se casarà en la música. Miquel, segur. Pràcticament igual, no? Bueno, la música, ho ha dit molt bé Toni, està en la sang, ho porta uno dins. Jo quan t'assatge, jo no necessito anar a fer ioga i m'ha anat molt bé, però és un canal increïble per dissipar tot tipus de problemes, no? És una passada. No. Per acabar un poc de contextualitzar els tres grups que van a pujar a l'escenari, perquè bueno, jo pel vos puc conèixer, me dona la sensació que bueno, teniu un present una miqueta diferent, tu representes una ebullició ara mateix constant, vosaltres representeu la il·lusió de tornar a pujar, si pot ser a partir d'ara de seguit als escenaris, i Jaguars, bueno, jo crec que continuen des del primer dia en una línia fixa, no? En aquest sentit, però sí que m'agradaria, si vols començar per Toni, per Jaguars, sí. Quin és el moment pel qual està passant i vivint el vostre grup en l'actualitat? Pues estem que viatgem més, estem més i a més més il·lusionats, vale. I està clar de que no tenim les actuacions que vulguem tindre, però ja no per nosaltres, perquè nosaltres no vivim de la música. Nosaltres, la majoria estem jubilats i vivim de la jubilació i tal, i anem prou bé. El tema està, és per el que t'havia comentat antes, per donar a conèixer a la gent, que la gent senta la música, senta el que n'hi ha, perquè molta gent i molts joves diuen, ui, ah, pues aquesta música no l'havia sentit jo mai. I, pues no està mal tu, escolta, pues és agradable sentir i tal, això és el que estem. I estem, bueno, en aquesta línia, que tu has dit, estem, però anem pujant, cap a més, fins a veure on apleguem, però que cap a gent n'hi ha més il·lusió, n'hi ha més ganes, ja et dic. I tenim, ara de moment, vam fer el dissabte, este passat un altre, estiguem fent un concert en Canet de Merenguer, en una terrassa pleníssima de tot el que és la organització i tal, la música en directe, i la música instrumental, que és algo que no és el mateix que per ballar i tal. I la gent estava sentada a les taules després de sopar, prenent el cafè, escoltant aixina i estigueren quasi 2 hores i quan digueren que s'anaven, però com que us vaig? Com que us vaig? Vull dir jo que això entra i llavors això ens dona vitalitat. I dins del que n'hi ha del concert del dissabte,
Pues en el tema de Café Teatre també tenim, en el Café Teatre, per no perdre tampoc el contacte en el públic que tenim i els seguidors de la Pobla, en el Café Teatre el dia, crec que és el 25 o 27 d'octubre, no sé exactament quin dia cau, l'últim divendres del mes d'octubre estarem en el Centre Social també fent la música de Howards. Cabulete representa ara mateix un moment musical, jo crec que almenys il·lusionant, perquè retrobar-se una altra vegada amb els escenaris, imagina que és la màxima il·lusió que podeu tindre com a músics. Hem estat uns anys fent gravacions d'estudi, cuidant molt la gravació i tal, i no se plantejava ja. Potser ara això és un canvi de tendència, no sé, però sí a obrir una altra porta i plantejar-nos ja fer coses en directe, perquè és la vida de la música. El directe és molt important pel músic. Que no se perga la música, que no se perga. El directe és molt important. I el moment actual d'Herois és com la, no. com la de la Olla Express, no? A punt de... Sí, sí, està tot dins de mi i ja vaig traient coses. Però sí que és de veres que la música no només per als músics, per a tota la gent que té moltes, tantes ganes d'eixir i d'escoltar coses. És meravellós, no? Poder escriure coses i arrimar-los temes populars que... Ne tinc alguno d'ells també, saps? Per exemple, Rising Sun, La Casa del Sol Naciente, no. La tinc traduïda, bueno, ne tinc alguna ja que ja els Jaguars les tenen, i jo crec que a la gent li va agradar moltíssim. Va tindre... Una varietat musical. Va haver varietat musical. De tot tipus, sí. Ahí estamos. Per a finalitzar, m'agradaria que els tres, des del seu punt de vista diferent, m'analitzareu una miqueta... Com valoreu l'estat musical actual de la Pobla? Per una banda, el programa d'avui. Parlem d'EDAS, de la gala, dels grups que estan integrats dins de la mateixa associació. Per una altra banda, també s'hi ha de relluir, i diumenge per la nit també hi haurà un concert que serà extraordinari per part de la banda de la Corporació Musical, on també està incluïda la coral, la banda juvenil, la banda de més xiquets encara, en un municipi en el qual este 2022 la música està tenint i va continuar tenint un protagonisme especial. S'han atorgat els Premis de Música Sons en Valencià, la segona edició, la primera edició dels Premis Artur Balaguer, i en el mes d'octubre ve el certamen internacional de bandes, que havia de ser este cap de setmana, però que s'ha considerat deixar-ho un poquetet per avant. Per als que esteu relacionats amb el món de la música, i tot i que cadascú representa un estil completament diferent, el moment actual de la música en la Pobla és envejable. Jo diria que pot ser, sense ànim de tirar-me floretes, que en la Pobla de Vallbona va ser un referent musical en tota la comarca i part de València, per el que estem parlant. No sols per la llavor que està fent EDAS i per grups que l'integren, sinó també el que tu has dit, la banda, els Premis Sons, en fi, tot el que n'hi ha musicalment fet, i sense voler, el que és també el coro també està pujant, sí. Està peleant, tenim molta molla musical. Tenim així una cosa que va evolucionant, va eixint, i se nota. Víctor, com se sol dir, que la música no pare. No, que no pare. Però jo vull añadir una cosa, que Toni està sent molt discret, en Espanya i en Europa. Perquè els Howards estan demanant-los en Holanda perquè tornen una altra vegada. Sí, sap Paco, que m'ha fet presentació, que ha marxat en el 16, en 2016, el 2019, i ara m'ho estan demanant pel 2023 també a treballar, però bueno, veiem com està això, què vol dir? Doncs que anarem en un primer viatge, anarem a Holanda, i no sabíem, allò és un festival que se fa de la música, concretament, música instrumental, concretament diuen de Cliff Richard i de Los Shadows. Dins d'això no és exactament tot, també te deixen un 40% perquè tu fiques altres temes, perquè no va ser tot soles, perquè clar, un festival de soles, 5 grups o 4 grups que toquen quasi tots les mateixes cançons i tot el mateix, doncs volen també que cada grup aporti. I nosaltres anarem al primer viatge i la gent se queda de peu i aplaudint i otra, i nosaltres serem. Dins del que n'hi ha és que no se dedicarem professionalment a la música, a viure d'ella. Els altres grups eren grups integrants d'Europa, que eren de França, d'Itàlia, d'Alemanya, de Bèlgica, que vivien d'això, estaven fent una tournée, estaven fent una gira i de pas feien el festival. El segon viatge que m'ho van cridar ja anàvem com a favoritos.
i ens guardaren dels quatre grups que érem el puesto millor, on la gent n'hi havia més gent i estava més això. I te puc dir jo que se fiquen els pèls així d'escàrpia, però que estem parlant de la nostra llengua i de més, que l'última que tocarem fon València. Vareu vist aquelles persones, i era musical, sol és música, aquelles persones de peu, corxant aixina i en les palmes diguen València, la, que no saben la lletra, aixina, però bueno, allò fon, vol dir que la música és allò. I ara això està de referent i la gent pues, vol que tornem, que tornem. Doncs que en el 2023 no pugueu sé. Tornar. Veurem, a veure, si a l'octubre pot ser, que tenga, no queda un any, però bueno, i que tot depèn també de les circumstàncies. I perquè si pot ser, pues, Pablo i jo, en nom de Telepobla, que us puguem acompanyar a fer un bon reportatge. Home, per suport. Te puc dir que el primer viatge ens acompanyà un representant de l'Ajuntament, en aquest cas era Fran Esteban, com a regidor de música, que vingué també, que era una espècie de, diguem, de, com a presentació, perquè nosaltres sempre han dit, i de fet tenim el Premi d'Ambaixadors de Maria Condesa de Lluna, de la Pobla de Vallbona, sempre. Inclús hasta el presentador, que deia, bueno, pues aquí los javes de la Pobla Vallbona, de València, Espanya. No? Això diria jo, l'impacte de la Pobla. I desgraciadament, este senyor l'any passat tingué un accident i es matà. Entonces, què passa? Aquest festival que portava tot ell s'ha quedat un poquet parat i volien, estava previst que en el cas que anàrem ara el 22, però ara els organitzadors que n'hi ha ara estan preparant tot, van a fer, ara faré una en abril, ara en 22 van a provar a fer una altra en octubre, i si això funciona i va evolucionant i a gran setre el mateix, pues en el 2023 estarem nosaltres allà nosaltres i no passa res. En aquest cas, en el bateria que tenim, no és nou, és la va de comprar l'any. Víctor. Afortunadament, no? Com estem repassant i ja per a finalitzar, el moment de la Pobla és envejable. És complet. No, falta nombrar el seu barroc també, que s'ha consolidat molt al llarg dels anys. I la veritat és que està creixent. Se pot dir que culturalment la Pobla ha pegat un bot molt gran de la mà de l'Ajuntament, en premis com és sons. Jo he participat en diverses entregues i n'hi ha una organització molt bona. I sobretot una preocupació per lo nostre, les nostres tradicions, per la música que no se perga. I és, vamos, és una passada que n'hi ha que aquest suport. Vale. Que dissabte vos és com un grandíssim concert, que la gent gaudisca i que vosaltres gaudiu també dalt de l'escenari, i jo crec que serà la nit més que completa. Que siga el colofó a un curs musical que ha sigut intens, però ha sigut el de la retrobada ja definitiva, i així que passeu una molt bona nit, i en una altra ocasió, però en un altre moment, pues ja sabeu on teniu Telepobla i el programa de festa per a donar-vos encara més a conèixer al nostre municipi. Aprofite per invitar-vos a que vingueu i m'ho graveu i que gaudiu en companyia de vosaltres de tot el tema de la música. Així serà. Moltes gràcies, Astres, per voler estar en el gràcies, programa. Moltes gràcies. Fins així, el programa de festa d'esta setmana. Els convidem a que participen d'este acte i de tots els actes que se continuen organitzant durant el mes d'agost baix el paraigua del programa Viu l'Estiu. Nosaltres ens acomiadem fins al mes de setembre. Ens anem de vacances, on podrem tornar per analitzar l'actualitat festiva del nostre municipi amb un calendari que tornarà a renovar-se i que donarà inici a un nou curs festiu.